al costat de Jesús apareix Nicodem, un home important d'aquell temps. Era jueu com Jesús, ensenyava a la sinagoga i decidia conjuntament amb altres persones sobre temes importants per a tots. Trobar-se amb Jesús el va anar canviant, perquè l'escoltava atentament i aprenia del que li deia. Per això, Jesús va ser per ell com una llum. I tu avui pots començar encenent una espelma o un llum que et permeti veure millor i que simbolitza que Jesús és a prop teu. Si no tens una espelma o un llum a prop, llavors utilitza la imaginació. Així, amb els ulls tancats, imagina que en la foscor s'encén una espelma. Jesús, jo vull fer com Nicodem. Vull escoltar-te bé per entendre't cada dia millor, per seguir sent amics i contar-nos les nostres coses, i que, a poc, el meu cor canviï i sigui tan bo com el teu. Ets com aquesta llum que m'il·lumina i m'ajuda a veure les coses una mica millor. Ara tanco els ulls i escolto atentament l'Evangeli per saber com va anar tot aquell dia. Hi havia un jueu molt poderós, anomenat Nicodem. Era una cosa així, com un diputat d'una assemblea jueva que es deia Sanedrí i que governava els jueus. Molts, al Sanedrí, li tenien mania a Jesús perquè criticava el que feia, però Nicodem l'apreciava, li agradava aprendre de Jesús. Així que anava a veure'l alguna vegada, encara que hi anava de nit, perquè els altres no se n'assabentessin i no el critiquessin a ell també. Una d'aquelles nits, Jesús li va explicar una cosa molt important. Els jueus pensaven que Déu no volia res més que castigar els que no complissin la llei. Però Jesús li va dir a Nicodem: el que Déu vol és que les persones se salvin. El que vol no és condemnar persones, sinó cuidar-les, perquè trobin el camí de la felicitat vertadera. Per això m'ha enviat al món, perquè hi posi llum, perquè n'hi ha molts que van com cecs, en tenebres, sense entendre què consisteix fer el bé i en què consisteix l'amor i la felicitat. Per això, jo sóc la llum que ha de brillar, perquè les persones entenguin Déu. Imagina't Nicodem que li demana a Jesús: transforma la meva vida, Senyor, amb el teu amor. Transforma el meu cor amb la teva llum. Deixa'm venir a reposar aquí, que estic cansat del caminar. Que m'escoltes i m'animes i m'abraces i m'estimes, el teu jou és suau i la càrrega lleugera. I és que ets benèvol i humil del tot testimoni i llum per al món. Tu m'escoltes i em renoves el meu cor. Deixa'm venir a parlar-te, deixa'm venir a plorar, que tu em dones l'alegria, la que omple els meus dies i m'aixeques cada cop que em sento feble i m'ensenyes a somriure i m'expliques com conviure. Tu m'escoltes i em renoves el meu cor.
que amb tu el teu jou és suau i la càrrega lleugera. Oh, bon pare, em tens aquí, oh, amic meu, disposa de mi, tu m'escoltes i em renoves el meu cor, que tu em dones l'alegria, la que omple els meus dies i m'aixeques cada cop que em sento feble i m'ensenyes a somriure i m'expliques com conviure. Tu m'escoltes i em renoves el meu cor. Tu m'escoltes i em renoves el cor. Tu m'escoltes i em renoves el cor. Tu m'escoltes i em renoves el cor. Quina sort la de Nicodem per trobar-se amb tu. Al principi li feia una mica de vergonya, però al final us vau fer amics. Jo també vull tenir-te a prop cada dia i estar tan a gust amb tu. Vull sentir l'escalfor que em dones i que pugui parlar de tu als altres que vulguin conèixer. I per ser feliços de veritat, és bo comptar amb Jesús. Tanca els ulls i imagina't una d'aquestes abraçades que et fan les persones que més t'estimen. De la mateixa manera, et vol abraçar ell, perquè mentre Jesús ens acompanya, la vida ens dona l'oportunitat de sentir-nos molt estimats per ell i contents de conèixer-lo. Així que, ara mira la teva espelma, el teu llum i sent com és Jesús mateix qui et dona forces per conèixer-lo bé i perquè el teu cor sigui cada dia millor. I pensa, què és capaç de fer un cor bo com el meu? A Nicodem li vas explicar que Déu vol que totes les persones del món siguin felices. Jo també desitjo que les persones que em rodegen es cuidin i no estiguin perdudes sense saber què fer. I vull que els que viuen més lluny o estan preocupats et demanin a tu forces i sentin que la teva llum està amb ells. Jesús, dona'm un cor bo com el teu i que senti que la teva llum em dóna forces. Que visqui sabent que m'estimes i sàpiga parlar de Déu als altres. Que tanqui els ulls per sentir la teva abraçada i sàpiga confiar sempre en tu. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén.